Cada día estamos haciendo unas actividades como CrossFit, yoga, preparación física para todos los módulos. Y la verdad que como terapia ya está yendo muy bien, hay mucho menos conflictos y se está llevando bien, psicológicamente y mentalmente. Estem prioritzant els espais lliures a l'exterior, fora del mòdul i dins del centre, sempre i quan això sigui possible i es disposi, per exemple, d'una pista esportiva externa, un camp de futbol. És evident que l'exercici i l'activitat que feien s'ha vist molt reduït i per això hem preparat unes rutines perquè puguin fer amb espais reduïts com ara la cel·la o els espais del mòdul. Són situacions molt complicades, els interns ho entenen i malgrat tot agraeixen molt que puguem fer activitat amb ells tant dins del mòdul com fora.